L'altra nit vaig tenir el remordiment, quan vaig intervenir, de no recalcar, perquè el bringuet és massa modest per fer-ho, per recalcar que efectivament en el PowerPoint del portal va sortir el seu pare, Joan Ballester i Canals. I podríem demanar al bringuet d'explicar-nos, perquè jo ho recordo, perquè el meu pare el coneixia bé, que ens explica un dia totes les repressions que va patir el seu pare, la seva llibreria pública, per precisament haver estat un defensor dels països catalans i més concretament d'haver publicat aquests mapes pels quals, si recordo bé, va anar a la presó. Doncs em sembla que ho hauria hagut de dir l'altre dia, però finalment no em va en aquell moment passar pel cap. Crec que en memòria de tots aquests lluitadors de tots els països catalans hem de recordar que la repressió no és d'ara, que no és actual i que hi ha famílies que la van patir molt, com la família del Brenguet i ell mateix, perquè si és refugiat aquí, bé serà per alguna raó. Doncs, efectivament, en memòria de tots aquests i de tots els qui als països catalans els vam sostenir i els sostenem, me sembla que hem de continuar, ara amb quina forma, evidentment, ho hem de decidir entre tots.